Avui tornem a tenir a Barcelona el cap i casal de Catalunya, el cretí de Felip VI. Ve a recordar-nos una vegada més que som terra conquerida, que som terra sotmesa a l'estat espanyol. Però les imatges que estem veient aquí al darrere amb els Mossos d'Esquadra ens indiquen també una altra cosa que ens hauria encara de fer sentir molt més vexats del que ens fa sentir la presència del Borbó a Catalunya. La classe política catalana, el govern de Catalunya que es diu independentista, fa el pipa i es fa el valent, tot dient que no anirà als actes on va Felip VI i parlen d'un cert boicot de les institucions catalanes cap al Borbó, perquè diuen que és el gran enemic de Catalunya. Però aquesta mateixa classe política, la qual viu folgadament d'un sou gràcies a que és una estructura de l'estat espanyol, li envia el Borbó a la nostra policia, a la policia que està sota les seves ordres, a que protegeixin el cap d'estat espanyol. És a dir, que resulta que és la classe política catalana, el govern de Catalunya, qui protegeix el tirà espanyol.